La guerra del francès va ser una guerra complexa. Per una banda, els exèrcits napoleònics portaven idees més modernes, més liberals, les idees de la il·lustració, però tot això a cavall d'una invasió molt brutal, molt sagnant, molt violent i molt poc respectuós tot amb el sentiment de la gent. Per altra banda, hi havia la gent que defensava la terra, els defensors de la terra, defensors de valors més tradicionals, valors religiosos en aquell moment molt i molt importants per a la població de Catalunya. Bé, i en aquest context, doncs, per una banda, l'exèrcit espanyol, conjuntament amb els sometents i els miquelets catalans, van convertir Montserrat en una plaça forta, que els francesos, naturalment, van atacar. I va haver una batalla a través de la qual hi va haver molta destrucció, molt saqueig al qual probablement van participar els dos bàndols, poc o molt, però el que va passar és que finalment, quan els francesos van ocupar el monestir, el van cremar. Pel que sigui, per despit, per irritació, pel que sigui, i necessàriament el van cremar, el qual va acabar d'accentuar el sentiment antifrancès basat en això, la defensa de la terra, la defensa del país, la defensa d'idees tradicionals, d'idees religioses concretament. El 1807 el poder de Napoleó Bonaparte es troba en el seu punt culminant. L'exèrcit francès ha vençut les grans potències europees i Napoleó s'ha erigit en emperador d'un vast imperi que s'estén per gran part del continent. Napoleó es beneficiava de la imatge que ell mateix s'havia creat. Quan comença la guerra del francès, l'imperi napoleònic portava ja un rodatge i ell com a emperador s'havia presentat com a successor d'Aníbal, com a successor de Carlemanya, i per tant s'havia rodejat, a més, de l'aureola d'emperador. Napoleó, a la vegada que és un general, és un astut diplomàtic, ell fa tractes, òbviament, sempre sobre la raó de la força. Comptava per imposar-se com a emperador a tota Europa amb el poder, amb la força, amb la potència del seu exèrcit. Un exèrcit que no era una creació absolutament nova, però sí que tenia elements importants de retoc i d'agilitat. Per exemple, la creació de divisions que feia que en comptes de fragmentar-se l'exèrcit actués com un toc compacte en diferents àmbits o en diferents llocs. Aquest grup de soldats es converteix en bandades de saquejadors i d'assassins, el qual naturalment estimularà el patriotisme de diversos pobles a Europa. No hi ha res més estimulant del patriotisme que sentir-se ofegat i aixafat per l'estranger, un estranger claríssimament identificable. L'armada britànica és l'única que garanteix que Anglaterra, la gran enemiga de França, quedi fora del control de l'emperador. Rússia, llunyana i amb molts recursos, queda a l'expectativa, sense decidir-se per uns o altres. A principis del segle XIX, ja feia moltes dècades que Anglaterra i França es disputaven l'hegemonia mundial. I en un context en què la guerra cada vegada era més sofisticada, Napoleó sabia que no podia desembarcar directament a Anglaterra, però pensava que podia asfixiar-la econòmicament. De fet, Napoleó decretarà una política sorprenent, que és la de bloquejar Anglaterra per mar. I amb aquest objectiu va intentar controlar tots els territoris costaners d'Europa per impedir que els anglesos poguessin comerciar. És per això que també va penetrar a la península Ibèrica. A Espanya regnava Carles IV i la reina Maria Lluïsa, però en realitat havien dipositat la seva confiança amb el favorit, que era Manuel Godoy, l'anomenat príncep de la Pau. Godoy portava a terme una política que era molt mal vista per tots aquells sectors que també havien aspirat al poder dins de la cort. I a més era impopular per les seves iniciatives reformistes que anaven acompanyades de mesures fiscals, etc. Senyors, si em permeten, els llegiré 4 cosetes que he escrit. El tonto
Don Carles IV, que no és rei ni és roc, no regna sinó sa donya Lluïsa i el traïdor de Godoy, que no ens té cap efecte als catalans, perquè els sap massa bons. L'última barrabassada que ens ha fet aquest podrit ha estat treure'ns la condició de canons de les drassanes de Barcelona, traslladant-les a Sevilla. És que és inaudit. Hi ha diversos escrits que parlen de guerra del francès, però segurament el més interessant de tots i el més complet és el del baró de Maldà, un noble que vivia al carrer del Pi i que cada dia sortia a passejar pels carrers de Barcelona. Després, quan tornava a casa, escrivia tot el que veia, tot el que sentia, tota la vida de la ciutat. I quan feia tertúlies amb els seus amics, doncs els llegia trossos del seu dietari. Era una persona molt observadora, una persona amb força sentit de l'humor, però s'ha arribat a criticar molt. Se l'ha criticat dient que era una persona frívola i que els seus escrits eren molt superficials. Coneixen aquest pasquí? Tot Barcelona en parla. Aquests dos que aquí veieu, Carles IV i sa companya, amb Godoy que l'us enganya, són la ruïna d'Espanya, i més val que us hi cagueu. Som a Fontainebleau, és a dir, som en un haut lieu, en un lloc emblemàtic de la monarquia francesa, del prestigi de la força de França, en un lloc emblemàtic de la grandeur de França. Bé, doncs, en aquest lloc, concretament, el mes d'octubre del 1807, s'assigna un acord entre Espanya, representada per Godoy, i França, segons el qual es permet el pas a través d'Espanya, amb l'aquiescència i la col·laboració espanyoles, de l'exèrcit francès perquè vagi a ocupar Portugal. Però això és un tractat trampa. Napoleó pensa que un cop l'exèrcit francès sigui a Espanya, doncs el podrà ocupar sense gaire desgast i sense gaire dificultat. Bé, i aquí és on Napoleó es va equivocar, com ara anirem veient. Per al present tractat, la monarquia espanyola es compromet a deixar pas franc pels seus territoris a l'exèrcit imperial francès per anar a envair Portugal. Aquest episodi de Fontainebleau posa de manifest algunes característiques de Napoleó. La seva audàcia, la seva manca d'escrúpols, la seva poca consideració pels altres, la seva tendència a la violència. Ara, a part d'això, Napoleó va ser un reformador. Va ser un reformador, per exemple, amb el Codi Civil, ho va ser amb la reforma fiscal i econòmica que va fer a França, ho va ser amb la instauració i la consolidació del franc, ho va ser amb les lleis de comerç, i coses que després es van imitar en molts països europeus, i moltes d'elles van tenir un efecte positiu. Bé, però va tenir aquest gran defecte, repeteixo, vull dir, no es va saber aturar, no va posar fi a la seva ambició, va fiar-se sempre massa de la seva bona estrella i això el va portar finalment al fracàs. Després del tractat de Fontainebleau, les bases de la guerra ja estan posades, l'escenari ja està a punt. És a dir, per una banda, l'exèrcit francès ja està en marxa, de fet, un mes més tard de Fontainebleau ocupa Pamplona, la monarquia espanyola ha dimitit, el poder correspon plenament totalment a Napoleó i, per altra banda, el que hi ha és que la societat espanyola bull. El 3 de febrer de 1808, dia infeliç per tot el Principat de Catalunya, entrà com a amic per la Jonquera un exèrcit francès de 15.000 homes comandat pel general Duesma per anar a envair Portugal. Avui dia 13 han arribat a Barcelona, aparentant que només es quedaran per 3 dies. Però Déu sap quan duraran aquests 3 dies. Un altre dietari també molt interessant és el del rector de Vallvidrera, Pau Segau. És una persona que escriu tot el patiment dels seus veïns, la fam que van arribar a passar, el fred, hi van haver-hi unes nevades molt fortes, molt impressionants, de fet, doncs, tot l'horror que ells van viure, i ho escriu d'una manera molt austera i a la vegada molt pròxima. De manera que quan un agafa aquest dietari i te'l llegeixes, és molt, molt colpidor i t'acosta molt el patiment d'aquells veïns de Vallvidrera. La infernal caterva de gavatxos, amb l'astuta fraudulència del drac horrible de Napoleó, s'està apoderant de les nostres fortaleses. Els nostres governants incauts i traïdors els entreguen.
Un altre dietari també interessant, però molt diferent al del Pau Sagau, és el del rector de Gualba, en Josep Baborès. És una persona molt exaltada, una persona molt apassionada, fins a l'extrem que va arribar a constituir guerrilles per atacar els francesos. Es preocupava molt del benestar tant espiritual com material dels seus feligresos, dels veïns de Gualba, i fins a l'extrem fins i tot de jugar-se la vida. El que passa doncs que en segons quins moments podia arribar a una violència extrema a l'hora de defensar les seves conviccions. A principis de 1808, el general Diezme, amb forces franceses i italianes, entra a Catalunya. Entren com aliats, entren de manera legal i avancen de dret des de la frontera fins a Barcelona. Els francesos, per sorpresa, prenen la ciutadella de Pamplona, la ciutadella de Barcelona, el castell de Sant Ferran de Figueres i ocupen Montjuïc. I, a més, s'apoderen de tots els portals de la ciutat de Barcelona. A la vegada, al centre, irradiant des de Madrid, hi ha 140.000 homes manats per Murat que tenen la missió de dominar la resta d'Espanya. Napoleó va traslladar-se fins a Baiona, a prop de la frontera espanyola, i va aconseguir que hi anés el príncep Ferran i més tard el rei Carles IV i la reina Maria Lluïsa. La reunió va ser explicada amb molts detalls pel conde de Toreno, un historiador que va arribar a ser president del Consell de Ministres. Ante Napoleón, Carlos llamó a su hijo pérfido y traidor. Napoleón apoyó con fuerza su discurso, mientras la reina, enfurecida, pedía al emperador que hiciese subir a su hijo al cadalso. Fernando, atemorizado, abdicó a favor de Carlos IV y este, a su vez, cedió la corona a Napoleón, sin otra restricción que la conservación de la religión católica en España. Nostre afligit rei Ferran, retrobat per son pare, vituperat per la seva mare i amenaçat per la bèstia fanfarrona de Napoleó, no ha tingut més remei que renunciar a la corona. El rei Carles IV, que és un calçasses. Sí, senyor. I la lascívia de la reina Maria Lluïsa, amancebada de Godoy, han posat el domini de tot Espanya sota l'home més cruel i pervers de la història. I tant, senyor. Amb la corona a les mans, Napoleó nomena rei d'Espanya el seu germà Josep, que pren el nom de Josep I. El bribó de Napoleó ens col·loca com a rei a son germà Josepillo, que és com ell, un altre pillo, rei de copes, rei de botelles, dolç amant de bons vins i caramelles. Josep I va ser vist com un rei usurpador que havia robat el tron a aquells a qui pertanyia de forma legítima, Carles IV i el seu fill Ferran VII. En realitat va ser probablement un dels millors reis contemporanis que mai hagi hagut amb Espanya, per descomptat molt superior tant a iniciatives com a caràcter, com a tarannà als anteriors Borbons, que havien estat personatges d'una moralitat dubtosa. Li van dedicar tota mena d'improperis, entre ells, per exemple, anomenar-lo Pepe Botella, malgrat que ell era abstemi. Bé, ja hem vist tot aquest joc, tot aquest ball de corones fet, a més, sense cap mena de dignitat, que el resultat final és un, no? I és de que la corona queda en mans de Napoleó, el qual la regala el seu germà Josep, no? I aleshores es podia haver dit, i de fet es va dir, desapareguda la monarquia borbònica, tampoc ja no té sentit, ja no té validesa el decret de nova planta, i podríem tornar a la situació anterior al decret de nova planta, no? El que passa és que això, que jurídicament probablement era defensable, no reunia les condicions polítiques per fer-ho efectiu, no? Els francesos han començat a posar contribucions exorbitants sobre les cases i els convents. Tanquen a la presó cavallers, eclesiàstics i tota mena de persones que es pensen que té diners. Per això està marxant molta gent de la ciutat. Gent de la més visible. Els catalans sentien una tradicional animadversió cap als francesos. A més, els soldats napoleònics començaven a comportar-se com un exèrcit d'ocupació i tot plegat explica el xoc amb la població. Avui a les 7 del matí m'estava jo quiet a la rectoria quan han arribat 12 italians. Millor diria, 12 dimonis encarnats de la guarnició francesa de Barcelona. Què diu, mossèn? La primera salutació que m'han fet ha estat apuntar-me al pit amb els fusells. Tot seguit m'han pres el rellotge, les cibelles de plata i les monedes de la butxaca. Renoi. Després han assaltat l'església, la rectoria i 14 masies de la zona. Malparits.
A la carnisseria han matat l'amo. L'Anton Cortés, que no els presentava cap resistència. El primer acte de la guerra és el 2 de maig. L'enfrontament que hi ha a Madrid quan s'intenten emportar els últims membres de la família real a França. Ara bé, l'extensió de la rebel·lia és fonamentalment el dia 30, el Sant del Rei, quan es celebrava com si fos la festa nacional, i quan s'intenta celebrar a diversos indrets, les noves autoritats ho prohibeixen, el qual produeix un conflicte que s'estén a tota la península. Tanmateix, a Catalunya aquestes notícies arriben tard i la insurrecció a l'entorn dels territoris catalans cal més aviat relacionar-la amb els processos que ja s'estan donant a València i a l'Aragó. La crema de paper segellat a Manresa el 2 de juny és la demostració d'un poble que desobedeix les ordres dels ocupants. És el referent i símbol de l'aixecament de tota Catalunya contra els francesos. Davant del fracàs de les autoritats amb l'ocupació, a totes les ciutats es van conformar una sèrie d'institucions que són les juntes de defensa i de govern per tal d'organitzar la defensa dels distints corregiments. I a meitat de juny de 1808, a Lleida es va conformar la Junta Superior de Catalunya, institució que tenia representació de tots els corregiments. També en una possible insurrecció popular, el general Duquesne va enviar 2 columnes, una cap a Lleida i l'altra cap a Tarragona, seguint la carretera de Martorell. Els sometents catalans, acompanyats d'alguns soldats suïssos acantonats a Igualada, van esperar-los en un lloc abrupte. Els francesos venen des de Barcelona, pugen cap aquí, el seu objectiu és arribar a aquestes alçades, i clar, s'ha d'entendre que és una gent que ve caminant des de Barcelona amb un equip molt gran, en una època que fa calor, i de cop i volta comença a sentir trets, doncs això desconcerta la gent. Això contradiu una mica una idea molt general que hi ha d'aquells soldats francesos que venien de la mentalitat i de la ideologia de la revolució. No eren soldats d'aquells que necessitaven sempre tenir un oficial al costat que anés endavant i cap aquí, cap allà, o que els amenacés. Això no passava aquí. No, perquè fa 20 anys ja de la revolució, fa 20 anys de la batalla de Valmy, i això és l'imperi. I l'imperi el que té són soldats, sobretot a la infanteria, arreplegats a tota Europa, sobretot d'Itàlia, que no tenen cap intenció ni cap preocupació de defensar cap revolució, de defensar França ni res. De tota manera, els que sí que venien per pròpia iniciativa eren els nostres, diguem-ne, vull dir, tota la gent de Manresa, d'Igualada, de Santpedor, d'aquí del Bruc mateix, etc. No tenia cap oficial darrere que deia capellato, sinó que van venir per propi impuls i amb un sentiment autèntic, no? Perquè aquesta gent defensava primer els seus béns i les seves vides, perquè els francesos robaven i violaven i feien tota classe d'endemeses, i després hi ha un estímul espiritual, que és l'ànim religiós que estan donant els frares, sobretot els frares que són molt militants, en contra dels francesos, es consideren fills del diable i hereus de la revolució. Bé, i en tot això sorgeix la figura del Timbaler, que és el que ha quedat més gairebé, per dir-ho així, en la memòria històrica. Bé, el Timbaler és un mite romàntic, com tots els mites romàntics, el que fa és identificar amb una sola persona un fet popular i més extens. És probable que aquest Timbaler no fos el que diuen un pastoret, sinó que fos el que es deia en aquella època en educando de banda, és a dir, un noiet de 12 o 13 anys que devia desertar de l'exèrcit i que va venir en tambor i tot a ajuntar-se amb la gent popular que venia a lluitar. Bé, la història sempre s'ha d'anar revisant, oi? Bueno, ja. No, però de tota manera una cosa sí que queda, no? Vull dir, es va manejar una pila de gent per pròpia iniciativa, va plantar cara, es va deixar matar, etc. De fet, com a referent de la guerra francesa a Catalunya, si vostè està d'acord, hi ha 2 grans, no? Un és els setges de Girona i l'altre són les 2 batalles del Bruc, no? Òbviament, sí. La victòria del Bruc provoca una reacció en cadena. Arreu s'alcen partides i sometents que comencen a fustigar les tropes franceses.
Juro solemnament davant dels sants evangelis que defensaré la causa de Déu i del rei Ferran VII fins al meu últim sospir. Així es parla. Al cap del sometent de Gualba he decidit que ens alcem en armes contra l'invasor sacríleg. Vinga! Sovint es diu que la guerrilla és una de les grans sorpreses que l'exèrcit francès es troba a la guerra peninsular. La guerrilla és una cosa molt antiga, des de tota la vida. És la forma que tenen els pobles pagesos antics de lluitar contra els exèrcits organitzats, i això ja passa amb els romans. Quan els francesos surten de Barcelona mai no hi tornen tots. Sempre en queden uns quants per engreixar la terra. Morts amb bala o apunyalades pels nostres valents paisans. Senyors, el foc contra l'enemic francès és vivíssim a tot Catalunya. Molt bé. Les forces dels gavatxos s'estan debilitant. Ja era hora. Avui mateix, aquí, a la plaça del Pi, davant del meu palau, prop de 100 milionets jugaven a francesos i a partisans amb una cridòria eixordadora. Tanmateix no deixa de ser un mite. Cal tenir present que qui guanya realment la guerra és l'exèrcit anglès de Wellington, amb el suport dels portuguesos, i amb una desigual aportació del que seria l'exèrcit espanyol i les forces guerrilleres. 9 mesos després d'iniciar l'ocupació, els francesos només dominen el castell de Figueres i Barcelona, que es troba, a més, assetjada per tropes espanyoles. La resta de Catalunya està en poder dels insurrectes. L'invasor tampoc no té segur el camí de la frontera, ja que no ha aconseguit conquerir Girona per controlar-lo. Durant l'estiu de 1808, els francesos van posar per 2 vegades setge a la ciutat de Girona, però no varen aconseguir que es rendís. Això va anar acompanyat d'una situació de desavantatge i de desànim entre els exèrcits francesos, que a més poc abans havien tingut la derrota de Bailén i una mica abans encara havien tingut les derrotes del Bruc. Per aquests camins van veure passar, ja a l'estiu de 1808, van veure passar columnes franceses cap a Girona i de Girona en retirada cap a Barcelona. En el camí cap a Barcelona, Duesma, passant per la costa, pel Maresme, es troba que hi ha la flota anglesa que bombardeja les columnes franceses que tornen. En el seu moment, els francesos es van donar compte que enclotant, fent forma de trinxera els camins, quedaven fora de l'abast del foc britànic. La batalla de Bailén, aquí en el camí que va de Madrid cap a Andalusia, va ser important militarment, però encara va ser més des d'un punt de vista psicològic, a Espanya i a tota Europa, perquè va ser la primera vegada que amb cap obert un exèrcit francès napoleònic era derrotat, no? I això va provocar fins i tot que Napoleó decidís venir a Espanya per redreçar la situació militar i la situació política. I de fet ho va aconseguir, va guanyar aquí la batalla de Guadarrama, molt a prop de Madrid, va restablir la situació militar, va fer una ofensiva, diguem-ne, política en el sentit d'accelerar els canvis de signe liberal, de signe, diguem-ne, contra la Inquisició, etc., d'introduir més llibertat de comerç, i va restablir la situació, però després va tornar a espatllar. En realitat, la guerra d'Espanya per Napoleó va ser una derrota i va ser un malson. Ell mateix deia que havia sigut la seva úlcera perquè el feia sagnar i el desgastava. Gouvion de Saint-Cyr pren el seu 7è cos d'exèrcit i marxa en direcció a Barcelona. Segueix el camí de l'antiga Via Augusta. Quan els generals espanyols, Reding i Vives, saben de l'arribada dels francesos, aixequen el setge de la ciutat i marxen amb les seves tropes per mirar de deturar-los. Gouvion de Saint-Cyr és un gran general, un general modern, és l'home que crea l'Acadèmia Militar Francesa i la seva arribada a Catalunya capgira absolutament la situació. L'enfrontament es produirà entre Llinars i Cardedeu. Reding i Vives alineen a les seves tropes al llarg de 2 turons esperant l'arribada dels francesos. Saint-Cyr, davant de la posició forta espanyola, opta per formar tots els seus regiments i unitats en columna i produir una embestida frontal. Té un èxit total. L'atac francès aterroreix els soldats espanyols que marxen en desbandada. Saint-Cyr aconsegueix, per tant, alliberar Barcelona aixecant el setge a què estava sotmesa i s'uneix finalment amb l'exèrcit de Duesma. Els camps estan abandonats. Parat el comerç. Els gavatxos han saquejat molts pobles de la Marina i del Vallès. Tothom fuig d'aquests bàrbares per salvar la vida. Per tots els camins hi ha un formiguer de gent carregats de fardells i criatures. Saint-Cyr substitueix Duhesme com a cap militar de Catalunya i inicia una forta repressió. Sí, senyor. Avui ha sortit a la ciutat el general Lecky.
conduint una columna de 1.200 presoners en direcció cap a França. L'ocupació francesa prenia molta força i la situació de Catalunya va ser de molta tensió. Aquesta tensió es va viure especialment dins de Barcelona. Saint-Cyr organitza una àmplia i eficaç xarxa d'espies i policia secret, sota les ordres del barceloní Ramon Casanova. I al mateix temps, per part dels resistents catalans, es va crear també una xarxa de cares a portar a terme un complot contra l'ocupació francesa. L'únic intent que hi ha és el motí de l'Ascensió del 1809, que està protagonitzat, a més, per suboficials de l'exèrcit espanyol i gent vinculada al clergat. Era una gran mostra de tota aquesta tensió que hi havia, perquè, entre altres coses, Saint-Cyr, quan va arribar a Barcelona, va obligar a les autoritats que hi havia a Barcelona a prestar jurament a Josep I. La policia desgavella l'intent, el complot, i els seus responsables seran executats, així com els campaners de la catedral que van tocar sometent en l'ànim de que la població s'afegís a la revolta. Entre els afrancesats hi ha una mica de tot. Hi ha conformistes que volen estalviar-se problemes amb les noves autoritats, oportunistes que en volen treure profit i gent de bona fe que creuen que Napoleó és l'única oportunitat de modernitzar el país. L'exèrcit francès controla Figueres, Roses i Barcelona. Saint-Cyr es planteja també ocupar les principals capitals catalanes. El primer moviment és atacar Girona. El problema que tenen els francesos per comunicar Barcelona amb França és Girona, perquè ells ocupen Figueres, han ocupat el castell, però Girona no. En conseqüència, Saint-Cyr entén que necessita ocupar Girona. Dues vegades s'ha intentat ocupar, han fracassat els assedis i ell organitza ja un exèrcit més poderós i amb un gran tren d'artilleria el tercer assedi de Girona. Es diu que la ciutat de Girona, després de 3 mesos de bombardeig, ha quedat tan desfigurada, amb cases i muralles destrossades, que de plaça forta només en conserva el nom. Defensa la ciutat el general Mariano Álvarez de Castro, amb una guarnició de només 10.000 homes. Quan s'organitzava els sistemes de defensa, trobem que les mateixes dones constitueixen una companyia, la companyia de dones de Santa Bàrbara, amb la intenció de participar en la defensa de la ciutat, sobretot fent treballs d'intendència. Sabies el que ha passat? Sí, doncs. A Girona una companyia de 200 dones, 200 guerreres, han acudit a les muralles a portar-hi queviures i municions. Raïra. S'ocupen de portar els ferits als hospitals, netejar-los les llagues i medicinar-los. L'alçament i la resistència, com dic, va ser molt general contra l'invasor i no va distingir massa amb classes socials. Som al castell de Montjuïc, a Montjuïc de Girona, aquí sota hi ha la ciutat. Està en runes ara, però havia tingut la seva importància durant molt de temps perquè protegia la ciutat i sobretot protegia la línia de comunicació de França amb Barcelona. Sobre això vostè ens ho sabrà explicar millor. Sí, la importància del castell de Montjuïc és clau perquè Girona era una localitat relativament petita, tenia 8.000 habitants, tenia unes muralles de defensa antigues, medievals, molt deteriorades i l'accés per l'Onyar tampoc no era cap problema. Llavors, la defensa, sobretot en una època d'artilleria de Montjuïc, el control de Montjuïc era una peça clau. El nostre capità general Blake, amb tantes tropes com té, no auxilia Girona. Covard. Tots són voltes i marrades. Sempre igual. Pensàvem que era un home i és un carnestoltes. Té les tropes escampades per Vic i Olot, menjant i devorant-ho tot com a llops. Veient Saint-Cyr que per la força no podia haver Girona, ha determinat haver-la per la fam. No deixa entrar cap comboi d'avituallament a la ciutat. En el setge de Girona han mort prop de 16.000 persones, poques pels 100.000 projectils de canó que hi han tirat els francesos, la majoria de fam i la resta de malalties. Els que han sobreviscut semblaven esquelets.
Quan els francesos entren a Girona, ocupen Girona, què passa? Passa el que després, per exemple, va passar en el setge de Tarragona, que quan hi van entrar els francesos hi va haver una gran represàlia amb centenars de morts, no? O bé civils, o bé es van respectar les clàusules de capitulació. Bueno, s'havien signat unes clàusules en les que hi havia interès per part dels gironins, dels oficials subordinats a l'Álvarez de Castro, que estava malalt en aquells moments. Però hi havia també un interès d'Augereau, que feia temps que volia negociar. Augereau era el militar francès. El general més polític, no? El menys més moderat. Sí, com a mínim que va adoptar una actitud de voler atreure els catalans. Aquestes restes de la Torre Gironella són com un símbol de lo que va ser la violència i la destrucció de l'època. Això era la torre de defensa més alta de la ciutat de Girona, no? Va fer un bon paper durant el setge. Ara, el 1814, quan els francesos se'n van, la destrueixen, i la fan explotar per dintre, amb una violència tremenda, perquè se'n troben trossos grossos, com aquest, com aquells d'allà baix, no? Bé, és com un símbol. Sí, efectivament, és un símbol de la resistència i fins i tot podríem dir gairebé de l'obstinació que hi va haver en aquesta resistència. Perquè el general Álvarez de Castro, que era el responsable de la defensa de Girona, en cap moment es va mostrar disposat a negociar, i no només això, sinó que va condemnar i amenaçar a tots aquells que intentessin parlamentar amb els francesos. Pensi que es va arribar a posar preu a les rates, i no només es va posar preu, sinó que en 3 o 4 mesos, quan es van fer els balanços dels preus, resulta que havia pujat quasi bé 10 vegades més del que se'n donava inicialment. Per la falta d'aliments, els defensors de Girona han de menjar carn de cavall i de rata, i per gran necessitat es moren de fam. Pobra gent. El general Álvarez de Castro no vol rendir la plaça i té ordenat als seus sentinelles que facin foc contra els trompets i emissaris francesos. Però per què? Bé, en realitat, ja he parlat de l'Álvarez de Castro, aquesta guerra és de no fàcil interpretació, no?, amb la mentalitat d'ara. Per una banda, ja que hi va ser una guerra popular, si la gent va respondre, per una banda contra la brutalitat, contra l'ocupació, però després per defensar coses molt bàsiques i molt legítimes, la terra, la seva manera de viure, les seves idees, la seva religió, etc. Això per una banda, no? I per altra banda, ja hem fet, no? Jo recordo quan jo era nano, en els llibres d'història oficials de l'escola, doncs es presentava una visió de la història d'Espanya en la qual anaven junts l'Álvarez de Castro, el general Moscardó, el Cázar no se rinde, i el Guzmán el Bueno. Tot això presentat amb una mentalitat, diguem-ne, molt radicalment, no ja espanyola, sinó molt radicalment espanyolista, molt totalitària, evidentment també molt anticatalana, no? L'Álvarez de Castro ha estat explicat com un mite, com una llegenda, que no es correspon a la realitat. Ni la seva actuació militar va ser tan perfecta com diuen, i és més que discutible, i ell, al final, ha estat el responsable de milers de morts durant el setge de Girona, i això s'ha de tenir present, cosa que la història no ha fet fins ara. Com la seva mort. La seva mort ens l'han explicat com una llegenda, que va ser torturat, que va ser enverinat, que va ser mort per mort violenta. Ara sabem que no és així. Napoleó el volia portar a Barcelona per fer un escarment i se'ls va morir a Figueres, i feina van tenir els generals francesos d'explicar-li a Napoleó que se'ls havia mort. El 1810 Napoleó decideix canviar de tàctica. S'agrega Catalunya del reialme de Josep I i, de fet, li dona la independència. I integra els territoris catalans directament en l'imperi, confiant-los a Augereau, un militar que coneixia molt Catalunya, perquè hi havia combatut a la Guerra Gran. Catalans, vainqueurs d'Athènes et néopatrie, votre commerce d'Orient s'est rétabli. La patrie catalane renaîtra de ses cendres. Sense canals, sense camins, sense ports. Heu fet prodígies amb la vostra indústria. Calculeu a quin grau de glòria podeu pervenir sota el govern il·lustrat i paternal de Napoleó el Gran, el nou Carlemany. Alguns canonges de Barcelona han jurat fidelitat al nou govern francès. Són canonges de paper d'estrassa per fregar-se el cul. Perdonin el terme brut. Com aquell plaga francesat de mossèn Manel Postius, abans beneficiat del Pi i ara canonge de la catedral. Valerosa Catalunya, podràs tu mai sofrir que sigues porc a gavatge? No, primer morir. El mariscal Augereau va protagonitzar un episodi històric que ha estat anomenat l'assaig catalanista d'Augereau. Després de la presa de Girona es va organitzar un
govern particular de Catalunya, on hi hagué una important presència de la llengua catalana. Es va catalanitzar el Diari de Barcelona, la Gaceta de Girona, les proclames militars i civils es feien en català, doncs la llengua catalana va aparèixer a l'administració. Tot aquest projecte era inspirat per l'empordanès afrancesat Tomàs Puig. Encara que defensem que Catalunya ha de ser unida a França, els governants s'haurien d'adreçar al poble en l'idioma del país. A la vida, el fet de ser amable no sempre és gaire ben valorat. De fet, el general Augereau va ser acusat de ser massa tou i va ser substituït pel general MacDonald. El general MacDonald va portar a terme una política militaritzadora, però alhora d'afrancesament. Però no era ja només l'afrancesament en el sentit de captar les simpaties de la població catalana, sinó la substitució de la població catalana per francesos. Sí, com sigui, els napoleònics mai no acaben de tenir gaire clar quina és la millor política que poden aplicar a Catalunya. Dubten entre l'amabilitat a l'estil d'Augereau i la repressió a l'estil de MacDonald, tal com es reflexa amb aquesta carta que el comissari general de policia de Catalunya va enviar en el seu ministeri imperial. Els catalans no tenen idees fixes i dubten del destí futur del seu país. Seran espanyols? A molts els enutjaria. Seran francesos? N'hi hauria molts de descontents. Seran independents? Això inflama la seva vanitat, però se senten febles per formar un estat sobirà. Es pot dir que no saben què volen ni per què es baten. El general Sichet, que mana les tropes franceses a Aragó, té menys problemes dels que hi haurà a Catalunya. Aragó és una planada més fàcil de conquerir. Únicament tenen els problemes que els hi vindrà per la Ribera, per la zona de Navarra, però es defensa millor i això li permet inclús fer entrades a Catalunya. En primer lloc, ataca Lleida, la conquesta, la saqueja i després, a continuació, atacarà Tortosa. Posteriorment continuarà accions contra la Catalunya central. Per la descura del governador militar de la plaça s'ha perdut Tortosa. I que ho digueu? Els francesos hi van entrar fent sonar música i batent tambors, mentre que el nostre exèrcit, tancat a la caserna, passava revista de vestuari. Els fracassos continuats de l'exèrcit regular espanyol, format majoritàriament per efectius castellans, van desencadenar una onada de reprovació contra aquestes tropes i els seus comandaments. Capitans generals? Capitans de lladres de plana major, que pitjors que tirants ens lleven la pell amb els seus sequassos. Malparits. Papen uns sous exorbitants i se'ls gasten en balls, juguesques i putes. Això sí, el poble, pelar-lo bé i deixar-lo calvo. Els catalans tots sols ens hauríem bastat per destruir l'enemic. No ens feien falta tropes de castellans troneres, que no els importa Catalunya i que van perdent totes les places. En aquests moments, l'exèrcit espanyol està en franca reculada. En contrast, la guerrilla, o el que se'n diu els moviments de les accions insurgents, estan en plena efervescència. Senyors, Catalunya no pot estar entre el porc i l'ase. Ben dit. A saber, el porc, el francès perquè gruny, i l'ase, el castellà perquè brama contra els catalans. Aquí. No m'agraden gens aquells oficialillos castellans, monos o micos, amb patilles i bigotis que criden «Muera, Catalunya!» mentre festeixen les nenes. Però han demostrat ser tots uns cagacalces. Les guerrilles a Catalunya han pres una gran importància, sobretot a l'Empordà. A l'Empordà, ja des del principi de la guerra, hi ha una sèrie de personatges, com seran el Cabarós o seran el Rovira, el Francesc Rovira, que tindran un gran grup de guerrillers. Una bona mostra d'aquesta vitalitat és la conquesta del castell de Figueres per part del Francesc Rovira, el que se'n coneix tradicionalment com la Rovirada. A les 4 de la matinada del dia 11 d'abril, el doctor Rovira ha entrat al castell de Figueres per una porta excusada amb 400 voluntaris. Rovira tusta la porta de la cambra del general Francesc Guilló, que, mig adormit, pregunta qui demana. Rovira contesta que la guarnició espanyola ja és dins el castell i que tota la guarnició francesa ha quedat presonera. Guilló no sabia vestir-se ni articular paraula. El doctor Rovira, que tot i que és capellà entén més en milícia que alguns generals, ha recuperat el castell de Figueres sense tirar ni una escopetada. És tot un home, aquest. Ha fet presoners els 1.000 homes de la guarnició i s'ha apoderat de 100 canons i 12.000 fusells. Molt bé. Quina ràbia no deuen tenir els francesos. Francesc Rovira no s'hi pot mantenir al castell de Figueres. És una fortalesa molt poderosa i ell no disposa de forces suficients per garantir-ne el control.
ha d'abandonar. El castell de Sant Ferran és una magnífica i impressionant fortalesa amb uns bastions molt grans, amb una quantitat de troneres per posar canons, amb una capacitat objectiva magnífica, inclús té un aqüeducte per tenir aigua. Malgrat tot, mai ha servit absolutament per res. Mentrestant, Suchet, amb gairebé 50.000 soldats, posa setge a la ciutat de Tarragona. Aquesta serà la batalla més dura de tota la guerra del francès. En aquell moment els francesos estaven irritats, se sentien irritats, impacients, nerviosos, perquè feia molt de temps que durava, que trobaven molta més resistència de la que havien pensat, que per altra banda les coses a Europa es complicaven, que Napoleó començava a pensar que li caldria finalment, no li caldria més remei finalment que atacar Rússia. I per tant tenien pressa. Però el que jo volia subratllar és que després, un cop ocupada la ciutat, van matar molta gent, centenars de persones. No combatents, sinó simplement ciutadans. Va ser un escarment. I el mateix mariscal Suchet, que era el cap de les forces franceses, diu: hem fet a Tarragona un gran escarment que retrunyirà, utilitza aquesta paraula que és ben potent, que retrunyirà tota Espanya. Per tal, s'entén, per tal que la gent entengui que no ha de resistir. Tarragona, la capital de la Catalunya insurrecta, havia acollit gran nombre de refugiats. La ciutat, molt ben fortificada, era defensada pel capità general Marquès de Campoverde. Amb l'excusa d'anar a buscar reforços, el covard de Campoverde ha abandonat Tarragona amb molta tropa. També han marxat per mar molta noblesa, la Junta Superior i molts notables. El 28 de juny de 1811, Suchet llança un atac general contra Tarragona. Aquella tarda semblava el judici final a Tarragona. La sang corria pels carrers. Hi havia pilons de morts, homes, dones i criatures, i no de bales i bombes, sinó a cops de sabre. Els francesos només perdonaven algunes dones per saciar la seva lascívia brutal i a moltes després les assassinaven. A la catedral ens hi vàrem refugiar més de 8.000 persones. Els gavatxos ens van començar a tonyinar a cops de sabre i de culata i en van assassinar uns 40 allí dintre. A molts els obligaven a sortir i en van degollar més de 600 pels voltants de la catedral. A una vintena de persones que es van amagar al campanar les van llançar pels finestrals. A un forner anomenat Aleu el van rostir dintre el forn que tenia preparat per coure i pa i l'anaven fustigant amb les baionetes. Davant meu van matar 2 joves en presència de la seva mare. El 5è assalt, encara més vigorós que els anteriors, ha produït una horrible matança amb escasses pèrdues per la nostra part. El terrible escarment que volíem fer ha tingut lloc i retrunyirà per molt de temps a Espanya. Això era el Pla de la Seu. Aquí és aquella matança que va ordenar el mariscal Suchet. Però ara no en parlarem d'això. El que direm és que les guerres són cruels, i molt cruels. I quan es tracta de guerres d'ocupació encara més, perquè l'exèrcit sent la necessitat de terroritzar la gent, no? Això passava, no sé, a Iugoslàvia durant l'última guerra mundial, amb els alemanys. Això, va passar a Argèlia durant l'última guerra d'Argèlia, amb els francesos, a Xina, amb els japonesos, a la guerra civil nostra, quan l'exèrcit d'Àfrica pujava cap a Madrid, passant per Badajoz, va fer, diguem-ne, un escarment d'aquest tipus, tremendo, i després modernament s'hi han afegit els grans bombardejos de terror, que no tenen cap objectiu estratègic ni militar, sinó simplement, diguem-ne, doblegar la gent, fer que tingui por. I bé, ara l'única arma que tenim a vegades contra això és la televisió, són els corresponsals, són els periodistes. Això és veritat, oi? Consolidat el domini militar, Napoleó divideix el Principat en 4 departaments a l'estil francès. El del Ter, amb capital a Girona, el del Segre, capital Puigcerdà, el de Montserrat, capital Barcelona, i el de les Boques de l'Ebre, amb capital a Lleida. L'annexió a l'imperi estava lluny de suposar el final del conflicte en el Principat. En realitat, la Catalunya resistent seguia existint i els francesos es contentaven amb controlar les ciutats i, per tant, les zones més riques. La guerra requeria una coordinació mínima, que no existia. Existien les juntes locals, territorials, i la Junta Suprema, que finalment va decidir convocar acords per tenir un òrgan conjunt per tota la península. En aquesta convocatòria, la Junta de Catalunya va enviar 20 representants.
Les Corts s'havien de reunir, es varen reunir de fet al setembre del 1810 a la ciutat de Cadis. Ens pensàvem que les Corts s'havien reunit per coordinar la defensa dels regnes d'Espanya contra el francès. I no per discutir i dictar lleis sobre drets senyorials i la Inquisició i altres temes sagrats. Estaven ben enganyats. El diputat català Antoni de Capmany ha estat un dels primers estrafolaris liberals que ha votat contra la Santa Inquisició, que és la columna més ferma de la fe catòlica. El millor per a aquests diputats de parla enverinada fora tallar-los la llengua tots, que la tenen podrida i cancerosa. La Constitució de Cadis la feia gent que lluitava contra els francesos, però de tota manera introdueix moltes de les coses que procedents de la revolució, de les noves idees, no? I és una Constitució moderna. En fi, per exemple, coses molt importants, la supressió de la Inquisició, la supressió dels drets senyorials, etc. La prova és que Ferran VII, que era un rei molt absolutista, de ser va poder, la va abolir. Dues coses més sobre la Constitució del 1812. Primer, de fet, entorn d'aquesta Constitució es van lliurar les grans batalles ideològiques i violentes també durant bona part del segle XIX entre la gent més conservadora i la gent menys conservadora, els més liberals i els menys liberals. Segona, des del punt de vista català, aquesta Constitució tenia una cosa negativa, molt negativa, i és que era molt centralista. Els borbons espanyols, els borbons francesos havien sigut molt centralistes, però la revolució també ho va ser, i les idees que es van introduir en la Constitució de Cadis van ser centralistes i d'algunes encara en patim. Visca la Inquisició, que els heretges espanta! Fora la llibertat d'impremta, que els heretges insolenta! Doncs després del desastre de Tarragona, les autoritats de Càdiz anomenen a Laci com a capità general de Catalunya. Ell arriba aquí, estem a la Serra de Bussa, aquí al davant tenim Sant Llorenç de Morony, Solsona, doncs, que queda cap allà, al Port del Comte, perquè això és la Catalunya interior, això és el refugi on ell està fora de l'abast del general Suchet i els exèrcits poderosos francesos. Es diu precisament que és aquí on proclama per primera vegada la Constitució de Càdiz. Cosa que fos un dels primers a proclamar-la té lògica, perquè ell naturalment és un general molt antifrancès, però de tota manera ell és un general liberal. Poc després, sent capità general de Balears, va fer un complot liberal contra Ferran VII i contra l'absolutisme de Ferran VII, i el van descobrir, el van jutjar i el van afusellar al castell de Bellver. Vull dir, hi ha una placa inclús allà que ho commemora. Gran contradicció. Aquí estava lluitant per Ferran VII i va acabar precisament a mans del rei, represaliat per ell. I represaliat, bueno. Va ser de tota manera, tot i que els exèrcits catalans fossin febles, ell va portar un concepte de guerra total. Bueno, és que quan els exèrcits són febles, vull dir, a vegades s'ha dit que el terrorisme és l'arma, és l'exèrcit dels febles, no? Vull dir, i aleshores ell ho va fer, sortia d'aquí, feia incursions, feia explotar algun polvorí, em mirava d'emmetzinar l'aigua de les poblacions, d'algunes guarnicions franceses, però després tornava aquí, que això és una mena de fortalesa natural, perquè Camp Obert no hi podia anar, donar una batalla amb Camp Obert no ho podia. Va ser una guerra total amb un concepte de crueltat. Precisament això, aquesta zona on estem, que és la zona del Capulatell, que ara la veiem amb força vegetació, i que en aquella època hauria estar segurament més esquilmada. I a pic, home. Tot rodejada d'aquests penya-segats, això va ser una presó natural. Precisament aquí mateix es diu que amb aquests penya-segats els soldats presoners francesos desesperats, en alguns casos s'arribaven a suïcidar al crit de, com era, Bussa, morir a Bussa i renaître a París. Tota aquesta zona d'aquí tenim la Serra de Bussa i aquí el que seria el Pla de Capulatell. Avui dia aquesta passarel·la és el que uneix un sector amb l'altre, amb un desnivell de gairebé 20 metres. En aquells moments, aquesta era la zona de la presó, això hauria de ser una passarel·la de fusta que la haurien tibar amb unes cordes. Tant tindrien els presoners aquí dins. I sense vegetació, molt probablement, i per tant molt llis, i no era fàcil. Era impossible despenjar-se, si no era fent allò que dèiem, el suïcidi, no? Bé, una prova més d'allò que en dèiem, la crueltat de la guerra, que poc o molt tothom va practicar.
A mesura que els francesos controlen el territori, apareixen una sèrie de guerrilles conformades per gent del país que actuen a favor dels francesos i cometen numerosos abusos ratllant amb el bandidatge. La brivalla, aquestes partides de mercenaris, es van convertir en un verdader aliat dels francesos. Entre altres, la del partida del Boquica, que estava conformada per 200 membres de catalans, bascos, andalusos i mallorquins. Avui ha estat un dia fúnebre per al nostre poble de Huelva. Al matí ens ha atacat molta infanteria i més de 100 a cavall. Uns 50 dels nostres els han atacat i n'hem matat 42 i un capità. Però a la tarda els han arribat reforços d'aquests jueus de la brivalla. Malgrat el nostre tiroteig incessant, han cremat 24 cases, entre elles la meva per la ràbia que em tenen, i l'església. El fum i les flames tapaven el sol. La gent està desesperada. Aquesta proliferació de bàndols acaba perjudicant el poble. De fet, pels pagesos, per la gent, el més semblant amb un exèrcit enemic és precisament un exèrcit amic. Bràfim ha patit en aquest temps uns 8 saqueigs i els seus pobladors han hagut de fugir 17 vegades, la darrera de les quals per temor de l'entrada de les tropes espanyoles alliberadores. El pas del temps fa que hi hagi un esgotament general de la població a causa de la guerra. La gent vol tornar a les seves cases, la gent vol deixar de tenir por i els nous administradors fan esforços per guanyar-se també al poble i s'estableix una certa, diguem-ne, normalitat, entre cometes, de la dominació francesa en aquells llocs on pot dominar. A partir de 1812, Bonaparte retira gran part dels seus efectius de tota Europa per destinar-los a la conquesta de Rússia. El fracàs de la invasió, amb la desfeta d'un exèrcit de 500.000 homes, provoca el ràpid enfonsament de l'imperi napoleònic. A Espanya, Josep I, derrotat per Wellington a los Arapiles i més tard a Vitòria, abandona la península al juny de 1813. A finals d'any, Napoleó i Ferran VII signen un tractat a Valencer amb el qual posen fi a la guerra. Un cop firmada la pau a finals de l'any 13, Ferran VII estarà disposat a retornar a la península. La seva entrada per Catalunya començarà ja a generar una sèrie de recels respecte de la imatge que s'havia creat de Ferran VII, que era anomenat el desitjat, era la persona mitificada. En realitat sabem que el que estava fent Ferran VII era posar-se al servei d'aquells que volien que s'abolís tota l'obra constitucional de Cadis. Per tots els paratges de Catalunya on ha passat sa majestat Ferran VII, ha deixat rasgos de son gran catolicisme i amor als seus vassalls, que amb llàgrimes d'alegria li han demostrat son carinyo, derramant-les també al rei. Per davant del nostre destacament passa un cotxe al trot. A dins, repapat, hi va un home, Ferran VII, menjant-se d'entallades un pollastre rostit que sosté amb un paper d'estrassa. I passa sense ni un saludo, sense un somrís, sense una mirada. No és estrany que quan arribés a València per fer el camí cap a Madrid, acompanyat del general Elío, les tropes d'aquest general es convertissin en l'instrument que en mans de Ferran VII portarien a terme un autèntic cop d'estat, acabant amb el règim constitucional i restablint l'absolutisme. Declaro que mi real ánimo es no solamente no jurar la Constitución aprobada en Cádiz en 1812, sino declarar dicha Constitución nula y de ningún valor ni efecto, como si no hubiese existido en el tiempo. La primavera del 1814, bona part de Catalunya i la ciutat de Barcelona estan encara controlades per les forces imperials. Els francesos, l'exèrcit francès, no abandonarà Barcelona fins al 28 de maig de 1814, després de la batalla de Leipzig. Per tant, aquesta ciutat controlada per Suchet esdevé la darrera gran ciutat europea on oneix la bandera tricolor francesa. El 28 de maig parteix de Barcelona el lladre i traïdor Gavatx i se'n torna trasquilat d'anques i cul ben pelat, com la mona. La mona. La mona. Veritat és que ja no tenim el tirat a Europa Bonaparte, que ens faci mal. Però ens queden les seves sectes. Els que han obert guerra, pitjor que la dels francesos, contra la fe catòlica, apostòlica i romana. Avui, 28 de maig, dia feliç per Catalunya, els francesos han evacuat Barcelona després d'haver-la tingut captiva durant 6 anys, 3 mesos i 15 dies.
terra ha quedat assolada. I pobra la població que abans era tan opulenta. Bé, em sembla que ha arribat l'hora de la recapitulació. Per tant, permetin-me que a títol personal, ben personal, tregui unes conclusions. Primera, tots aquests fets es produeixen d'una manera, l'entrar en contacte amb les idees de la revolució, el contracte en general amb tota la modernització que s'està produint en molts llocs d'Europa, etc., es produeixen d'una manera, a través de la guerra, d'una guerra molt brutal, de l'ocupació, d'una gran confrontació que produeixen una gran fractura en la societat d'Espanya en general i en la societat espanyola, no? Una fractura que dura durant bona part del segle XIX amb unes grans confrontacions. Algunes d'aquestes confrontacions són les guerres carlines, però n'hi ha més, hi ha un país molt dividit, no? I això fa que no s'aprofiti prou bé els aspectes positius que podia haver tingut les noves idees que venien de França i d'Europa, no? I això provoca, tota aquesta confrontació, provoca un retard de 30 o 40 anys pel que fa al desenvolupament espanyol. Espanya perd el contacte, perd contacte amb el conjunt d'Europa, se'n distancia precisament durant aquests 30 o 40 anys. A més, s'accentua el seu aïllament, es produeix també una feblesa de l'Estat i bé, per tant, es trigarà un temps a que els efectes positius dels canvis que hi ha en el món i a Europa puguin ser assumits a nivell espanyol degut a aquesta confrontació tan intensa que hi ha. Això pel que fa al conjunt d'Espanya. A Catalunya la cosa és una mica diferent perquè la societat catalana era bastant diferent en aquell moment de la societat del conjunt d'Espanya. És a dir, a Catalunya la societat havia ja reaccionat després de cicles difícils i després de la derrota del 1714, del decret de Nova Plata, etc., ja hi havia hagut una reacció que es manifestava sobretot en el camp demogràfic, la població, en el camp econòmic i en el camp social. No encara es manifestava en el camp cultural i en el camp pròpiament polític, ni tampoc en el camp, diguem, del que podríem dir la reivindicació com a país, la reivindicació catalanista, la reivindicació nacional. Això vindrà més tard. Però bé, tot això a Catalunya ja està en moviment, després s'incorporaran aquests altres elements, les idees de renovació europees hi entren amb molta més facilitat, amb eficàcia, i això configurarà la Catalunya del segle XX sobre la base d'un gran progrés econòmic, sobre la base d'una societat, diguem-ne, realment progressiva, sobre la base del catalanisme, sobre la base de la democràcia, sobre la base de l'obertura cap a Europa.